Una book truck, és a dir, una furgoneta plena de llibres, és l'original espai de lectura que s'ha instal·lat a l'escola Attilio Bruschetti de Xàtiva, un projecte per a fomentar la lectura entre l'alumnat a l'entorn educatiu i millorar-ne la comprensió lectora. Els estudis acadèmics ens demostren que l'entorn pot funcionar com a inhibidor o com a factor que afavoreix la lectura. En aquest sentit, a l'Attilio Bruschetti el que hem fet ha sigut revisitar tots els espais lectors que teníem a dins del centre i crear-ne de nous. I amb l'ajuda de l'equip d'investigació literat de la Universitat de València ens han ajudat a mirar no sols els espais de biblioteca, sinó a mirar espais d'art, espais de ciència, inclús a mirar espais exteriors. I la manera de com construïm aquests espais influeixen en el cervell dels nostres xiquets i xiquetes. Ha sigut una oportunitat de poder fer un foment de la lectura no només en les àrees relacionades amb les llengües, perquè, per exemple, la matemàtica, el coneixement del medi, també necessiten un vocabulari específic. Ja n'hi ha estudis que demostren que aquells xiquets i xiquetes que tenen un major nivell de vocabulari, la lectoescriptura, arriba d'una manera més natural. I aquesta importància l'han trobat en tota la diversitat de llibres que hem pogut dotar en tots els ambients també més científics de l'escola. D'ací naix aquest projecte de la Book Truck, perquè és un espai creat en un projecte d'aprenentatge cervell amb un institut del costat del centre, amb la finalitat de crear un espai nou d'aprenentatge als xiquets i xiquetes del CEIP Attilio Bruschetti. I la idea de fer una book truck que després vagin a gaudir xiquets i que damunt està elaborada per altres alumnes, en aquest cas del cicle d'automoció, és una idea superbona, la veritat. Perquè han rebut una formació i unes pràctiques d'un vehicle real que va tindre una utilitat després per a altres persones. Crec que això ha motivat a l'alumnat i s'han involucrat moltíssim en dur aquest projecte avant. El principal objectiu ha sigut que l'alumnat del cicle treballa en metodologies actives i participatives. Com la furgona era una furgona ja retirada, estava en prou mal estat. Un vehicle real que ha vingut de fora i que s'ha de solucionar molts desperfectes. Van tindre que dissenyar una miqueta entre tots la distribució. Hem treballat en madera, hem treballat en molts materials que nosaltres tampoc estem acostumbrats. Aleshores, l'alumnat ha tingut que ser molt creatiu a l'hora de solucionar tots aquests problemes. Que ens ha ensenyat a treballar millor en equip perquè ens repartíem la feina. Uns estaven fent les fustes per a tancar el cubículo de l'interior, altres llevant components mecànics, altres parts de la carrosseria. I coses que no havies fet mai, amb l'ajuda d'un altre que potser sí que sabíem, ens hem ajudat entre tots i a poc tots hem fet de tot. A la vegada que t'ensenyes, tu passes bé treballant amb amics i companys de classe, la veritat. Veuen que poden, són capaços i que el resultat agrada molt. La van construir els xiquets i xiquetes de la costera per a nosaltres tindre un espai de lectura en l'hora del pati. Tindre aliances per a construir els nostres projectes, en definitiva, és meravellós i, sobretot, el que pot transmetre al nostre alumnat. I tenen ganes d'anar al CEIP Attilio Bruschetti a veure aquests xiquets, com estan ahí, com treballen en aquest espai d'aprenentatge. Nos vam inspirar en esta book truck per l'Orca, que anava de poble en poble alfabetitzant a les persones que no podien anar a biblioteques per recursos o no sabien llegir. L'alumnat ha après no només sobre l'origen de les bibliobús i el que suposava el procés d'alfabetització en temps de necessitat, sinó que actualment també què és el que podem obtenir de crear uns espais que ens protegeixen en un espai de tant estrès com pot ser el pati. Que estiguem com més protegits del ruïdo, de les balonades, si xispeja un poquet o si fa molt d'aire, que no te passen les fulles, etc. I que ens afavoreixen aquesta lectura calmada i que ens ajuden en la construcció de la identitat lectora, tant individual com col·lectiva. Tu vas dur un llibre de ta casa, el deixes així i t'endús un altre. Loris Malaguzzi té una dita que diu que la xirafa té el cap
tan lluny del cor que estava enamorada i no ho sabia. I jo pense que les persones estan enamorades dels contes però encara no ho saben.